Gines, de l'1 al 10 com es veu? Xapa la ràdio número 84. No et preocupis, des d'allà no se sent res. Estem avui amb uns convidats que repeteixen Flash i Ice Cream, que han tret disc, segon volum, no? Estem traient-lo. Esteu traient-lo? Bueno, no, però quan surti això per la penya ja ha sortit. Ja l'hem tret. Correcte, això ja l'hem tret. Ja l'hem tret. Bueno. Tot i que encara no l'hem Com ha sigut la rebuda? Ha sigut impressionant. Una bogeria. Una locura. Quina rebuda? El segon volum. Però quan surt? Això ha sortit ja el dia 28, no? Per tant, 28, el dia 28. compreu el xandall, sortida del disc. Primer de tot, comencem. Compreu el xandall. Hòstia, saps que no m'hi havia fixat fins ara? Jo sí, el primer quan ha arribat li dic, tu, el xandall. Aquesta pistola? Quin animal. L'ha dissenyat el comparsa Turundes. Sisplau, tots els diners van a una fundació que el Turundes hi participa. La fundació de la meva supervivència. Sí, oi? L'únic beneficiari de la... Perquè Flash no li paga res de moment. Pep, comença. A saco. 10 preguntes ràpides. Bueno, clar, és el que hauria, no? Bueno, Diguem a la gent que estem fent una barbacoa. O sigui, la penya ara s'ha quedat com de pal. No? No? Ho expliquem després, El podcast serà comença així. amb la teva pregunta. Avui Avui anirà serà amb aquest pràctica. palo, no? Estem fent el foc. Hi ha foc aquí. L'ha fet el Turo. El volíem fer el Marillo, no hem fet mai foc, no sabem com es fa. No, i això també ho parlarem després. Merchants i foc. És Turo. Molta gent et diu Turo, no? Bueno, és que em coneixen com a Turo, però és Turo. És Turo. És amb accent. Turo també està. Tu pots fora de Fem les putes 10 preguntes Va, ràpides. 10 preguntes ràpides. Em porto 4. Depèn de com ho miris, n'hi ha 4 i depèn de com ho miris, n'hi ha 12. Perquè cadascú és la mateixa pregunta, però pels 3. Sí, li feia pal Com fer estalviar 10. feina, no? Sí. No, són 12 preguntes. No, et feia pal fer 10. Val. Comencem per tu. Però aneu-la pensant, així ja la teniu, val. Quin és l'artista que més escolteu? El Spotify Wrapped, què surt? Ara un tio que es diu Ilan Amores, que ja parlarem més endavant. Argentino, papà. Però sí, és el que m'estic escoltant més. Mola? Pol? Jo crec que Tupac. Típic rapero, eh? Què estàs collons, aquest? Però a l'Spotify et suren... Que gangsta. Sí, em va sortir. No sé, m'agrada molt. Vale. Sí. Vale o no? Jo Castlebit, Ja s'ha servit? actualment. Sí, m'estic escoltant tot el... Tot és rap. És una mena de... El que dic jo és cumbia. Com indie pop... Què seria Castlebit, tio? De gènere. Sí, indie... Un pop rotllo psicodèlic Sí, raro. Però que pilla influència de Pink Floyd. Com casolà. Independent, vol dir. Independent. Sí. Un flòsic! No, perdó. Però i això és... I això ho escoltes perquè és amb el que cap on ho voleu enfocar el vostre flow de la música o perquè et mola i ja està? No, perquè em calma la ment, actualment. Rectifico. Perquè estic una mica... overthinking. Vale. Jo, The Smith. The Smith. Però per lo mateix, per la dutxa, tio. És el molt meu important, moment que potser l'escolto durant mitja hora al mateix grup, I saps? jo sé que he descobert, potser segur que us sona, el Riba. Riba? Sí. Aquest viu a Bellaterra, Eduard Riba. No, No mexicano. Dani Riba. Un mexicano que fa com un mix de tecno, És un que es diu així. però cantant. Ni puta idea. No? Guapíssim, després la poso. Per Què fa? trencar... Tecno? Tecno. Tecno, però amb cantat. Vale, Bueno, eren ràpides, no? Bacana. Les preguntes. Sí. Perdó, Pep. Rapidíssimes. Jo ara sí escoltant molt Daft Punk. A la feina, mentre treballo, em poso això de fons i em va molt bé. Últimament les 10 preguntes ràpides són 10 preguntes Lo lentes. del Pep, o sigui, era només per fardar. No. Sí. Volia tirar-se-les de... Segur. Ha sigut impro. Sí, Jo, Més. Daft Punk. Quin artista agafeu més de referent? Algun que us vingui al cap que diu, hòstia, aquest em mola com ho fa, per pillar coses que fa, coses així, que dius, hòstia, això està guapo. Un tio que sempre, o sigui, no sé si ho agafo com a referent, però sempre em flipa el que fa és Tyler, The Creator. Però suposo també en tema gràfic, que tu ja ets més tal. Aquest tio és Anava menys un per la música, 360, sí, clar. per la imatge, la moda, no sé, és un màquina. Artista 360, Val? Pol, et ve algun cap, ara? Ell mateix. Els Beatles, tio. Val? Aquí, tirant-me-les de nom, que flipes, T'ho prometo que no m'ho esperava el per mateix flow que el res. Pep, tio. Fan service, a mi m'agrada molt, això. No, però sí, són uns inventors, tio. O sigui, Són van icònics. inventar tot. Es van inventar lo de gent desmaiant-se a la cua dels concerts per... És veritat, Són els oi? primers en tenir fans Sí, així, oi? grupis. I gravar per pistes.
cosa que no feu vosaltres. El loop. Hauríeu d'aprendre una mica. Què és el de d'ells. gravar per pistes? Però és que cada... Ah, Però que no. Els volums, si no seria tot soroll. Va, clar, que però és hauríem de tenir un nou, tècnic sóc, darrere. No, Sóc ni escarós, això. Per això la gent ho sap. Algun podcast tenim que se'ns ha fotut un micro i s'escolta com el puto culo. No sé quin era, però... Ja veurem com se sent això. Sí, no, estem... De fet, tu si el pots girar, millor. Sí, per les lletres... Per si de cas. El foc com va. No ho sabem, però no ho volem Sali, investigar. perdona, perquè no No mai volem agafa investigar. micros en general. Continuem. No, espera't un moment, la serra... Perdó, bro. No, Hola, no li Bro, deixa'm contestar, tio. No entra. Vale. És broma, és broma. Ah, vale. Jo, Esfera i Basto, Ah, i fa un temps Relsby, a mi em mola molt. Skinny Flaco. Sap el que fa. Sí. Vale. Molt bé. Algun nom que heu pensat que li posaríeu al vostre fill o la vostra filla? Sí, Teniu parella, no? sí. Mateu? Mateu? Si és nen, Mateu. Sí o no? Va, és igual. Quin nom? És una broma molt fora de lloc. Llavors, bueno, i els reals? Un nom en català, no ho sé. Algun Un així... nom que no Guifre. pugui traduir al castellà. Jo li... Val? El tens o no? Pavila, tio, són ràpides. Però ha tirat un concepte. Àgada. Acceptem el concepte. Jo li ficaria segurament... Pol? Pol, perquè són... No. Paul Júnior? Mar, em mola molt, de noia. És un bon nom. I de noi, Jan. Zac? Jan. Zac. Jan. Jo de noi, Roc. Mola? I Pop. Hem begut molt poc. No em confon, Roc Portem Pop. 0 birres. D'aquí un rato ja dirà, hòstia, van borratxos. Sí. Molt el pena. Anem bé. Ui, a mi m'ha agradat. Roc, de noia no el tinc clar. M'ha agradat, tio, potser fa prou. És la típica broma que faria l'Isidoro, el cunyau de TikTok, el Pau. L'heu vist o no? No l'heu Sí, vist? us anava a dir, És el nostre boníssim. professor de català es deia, bueno, es diu, està viu, Roc. I la seva parella, Alba. I els seus fills els hi van ficar Nip i Far. Com exposar una família Far sencera? és El un nom nom, de la tio. seva família és un poema. Es diuen Roc, Alba, Nip i Far. El meu professor de català, que era un poeta. Però que era poeta de veritat, o sigui... Roc Casagran, és famoset. Sí, sí. Sí. Bueno, Nicky Park, escriptor. qui és el nen i nen? No sé. Far és nen. I Nip, Vale. A mi La nit. Nit m'agrada És molt. que, és que dir-te el nit és molt heavy. No és la Far. Bueno, no ho sé. És un, Ja. Jafar. Jafar. La Fat, el és Nit. un nom inventat per El mi, nit. que sé. Li El posaria... nit, Jafar. Però aquests noms a mi sap greu. La meva àvia tenia un gos que es deia Nip. Un moment, per cert, estan passant busos, coses de... camions de la A basura. veure com s'escolta. Ara, Sap greu, això- vale? Sí. És lo que hi ha. I tampoc sabem com s'escolten els micros de petaca del Pep i el Mario. Hem fet una prova abans, escoltava. Esperem No, que- aniran bé, segur. Val, Sí, sí, sí. Última pregunta ràpida. I ja comencem amb el podcast. Heu vist que ha treballat molt poc avui el Pep amb les preguntes ràpides. Sí. Val. Què preferiu? 1 milió d'euros a la mà o 50% de probabilitat de tenir 10 milions? Al todo. No és fàcil. Sí ho és. 100% de 1 milió, 50% de 10 Vale, milions. no és fàcil perquè són 10 milions. Jo... Un milió. Dóna'm un ara mateix. Ja. Jo... És que són 10 milions. Un em dius millor perquè tinc 80% de fer-ne 7. De què? Més. De fer-ne més. El primer milió és el més difícil, diuen. Home, joder, amb un milió ara, tio, la meva vida és la puta hòstia. O potser que usen les Durant 2 drogues. setmanes. Només en comptes d'un xandall, amb un millor fas 10 xandalls diferents. Compreu el xandall. On es compra el merch? A l'avió, aquí, a l'avió hi ha un link també, per si algú s'enxitxa. Web Clar. és flashyicecream.com. Ahí està. On valia el domini? Era car. Hòstia, no ho sé, el vam comprar fa molt de temps. I el hosting on el teniu? Rotllo, a Tu, Shopify, heu pillat... és que ens estem posant en tema de pàgines web nosaltres també. Per què? Ah. Ja verem. Oh, fins aquí les 10 preguntes ràpides. Endavant el... No, però jo no va dir la pregunta aquesta. Jo crec que Hòstia, seria més cuidado, interessant cuidado. amb 100.000 pavos. Es podria fer. Han dit un Sí, milió. 100.000 euros al moment, o 10 milions, 50-50, allà et replanteges si vols Sí, fer si són 50 milions d'euros... Perquè ja per un no. milió, seria. la majoria de penya diria un mil i 10 no. És que jo m'emporto 10 milions, eh? Jo No, també. no te'ls emportes. Bueno, vull dir, no, no, tiro però una jo vaig, moneda. jo vaig a pels 10 també, eh? Jo vaig a pels pels I si 10. fos 100.000 euros, Ja, però és que bueno, clar. amb que un un milió milió- ara, saps, el pots invertir bé i arribar a fer 10 O milions. et compres saps? una casa de puta mare i ja tens techo de per vida, saps què vull dir?
Jo dona'm un millor ara mateix. Jo els inverteixo, 50%. A on? No és tan fàcil. Al casino. Al casino, clar. Els inverteixo. El Pol pilla el milió i fica tot a la ruleta. 50-50. Sabeu? En un grup de música, invertiries? Clarament no. Invertiries en tu El mateix. Pol fotria el 50% Ah, mira, dels 10 pregunta. milions i jo fotria els 10 milions a la Una miqueta ruleta. triqui. Quan diríeu que costa Flashy? Si algú us ha de... Et ve Gerard Piqué. Et ve Gerard Piqué. Totes les cançons... Li vam preguntar amb el la nom, sotana, tio, està guapo. Hòstia, no ho sé, tio. No ho sé, Ara la mateix veritat. us ve Gerard O sigui, Piqué i us diu... tots els "Nois, quant ingressos valeu?" que fem, No, que algú No, pagui no, pasta que i va. digui tu ja no cantes més. I Flashy faré el que jo vulgui. I ara Flashy serà una marca d'ovelles. Clar. ah, hòstia, llavors... Crec que no val res, Sí, eh? exacte. No, tio. No, cabrón. El de la Sotana va dir 100 milions. Però, Clar, si no pots fer bolos, no pots treure temes... Mira, Però per l'Andreu quan- Jonola va dir Bueno, que la clar. sotana valia 20 milions d'euros per cap, per tant 100 milions. Després va dir que per 1 milió d'euros també ho faria, eh? Però bueno. I després feia la sotana amb 1. La sotana. Clar, llavors va dir, ho venc barato i faig el mateix amb una Vale, que ens comprin la marca. clar, que us compri. Vale, ara ho he entès. Mig milió. Mig milió flashy ice Bueno, al cream. final us dediqueu a això, Si també. ens dons 300.000 euros i 200.000... Jo crec que per 100.000... també ho venc. Jo crec que per 100.000... Una altra cosa. Clar, no, però perquè és buscar un altre nom al final. Busquem un altre nom i fem lo mateix, saps? Flushy Ice Cream. Sí, però clar, però la cosa és que Som us coneixen flashy. amb aquest nom, saps? Al final. Flashy crep. Hi Flashy. ha d'haver remuneració darrere. Si em donen 100.000 pavos ens diem el que sigui. Flashy Gofre, eh? Pots ficar tu el nom per 100.000 euros. Exacte. Flashy gofre, val? Pagant el Molat, nom. Flashy waffle. Oye, poso el foc, no? Sí, sí, el podeu tirar. Està... No, expliquem, és el que anava a dir. Què estem fent? Bueno, potser Direu, espera que una acabi de barbacoa? prendre- No estem fent una barbacoa, estem fent un asado argentino. Per què? Ui, papi. Per què estem fent un asado argentino? Bueno, que ens expliquin com funciona, primer. Sí, primer ara fem tutorial. No, prefereixo explicar primer per què Sí. s'està fent un asado argentino. Perquè els mestres van a Argentina, ja està, ja ho he explicat. Home, Val, ara el Carles ens farà una mica vídeo tutorial de com fer una barbacoa. Bueno, amigos. no, ja ho poso jo, No, però... no hi ha... Realment no... És sí, agafar estem el fent- foc i realment tirar estem el fent una foc. barbacoa. Sí, Ah, però no el posarem Som a els la banda. mínims, tio, de veritat. no, perquè ara el que estem fent ja és... Explica les diferències. Per què això és una barbacoa i no és un asado? Contingut de qualitat. El foc el fan per separat, aquesta gent. Fan un foc petit i després tenen un foc al costat on van reomplint i així la O sigui, fan una muntanya de foc i van ficant la brasa que consideren que es mereix la carn. No? O sigui, la carn que es fa més ràpida li fiquen menys brasa i la carn que... No? Bueno, està tot el rato amb una brasa constant. Clar. La manera que tenim nosaltres és fer foc a muerte, fotre tota la carn a muerte... Sí, entenc que es separa la barbacoa com en dos, no? Hi ha una banda és on es fa la real shit i a l'altra on es va guardant a temperatura guai, no? Perquè... Correcte. Perquè els seus assados duren... Hores. I la gràcia és que vas menjant tota l'estona. O sigui, el que estaria bé és que ara comencéssim a menjar chorizos i merdes. Sí, no? Ara procedim. Però no A la podem que aquest tirar-ho foc palmi ja... a una banda tot i ja fem asado argentino. Choricillos, no? Bueno, és que ja no crec que hi hagi... Si prou no foc. surt bé, Aquesta si no penya surt gastem bé, dos també bossos de hem carbó. tingut la gran idea de demanar-nos Ho tiro ja, eh? una Bolca. hamburguesa al vici i dir que l'hem fet Estic nosaltres. patint per la meva vida. tio. Al final, no és tan Estic patint per la diferent, meva. no? La qualitat. Ja t'ho dic jo. Però 100%, eh? És increïble. Jo només Yeah. l'havia vist Acabo de guanyar 3 puntos d'hombre. Com a Segur, mínim. és el primer cop a la vida que ho faig. 3.000 d'euro. Acabes de perdre'ls de cop de cop. Els he perdut de cop? Per anunciar-ho, sí, per anunciar-ho els has perdut, Clar, clar. bàsicament. Sí, sí, sí. Lo de fer-lo al costat d'un arbre... Ui, quin susto, tio. El Vale. de fer-lo al costat d'un arbre tampoc no sé gaire idea. Bona idea. A mi m'és igual, a mi, jo que ho faci Val, I ara què? Ara tenim foc aquí, tirat. Pep, també, explica'm per què tens unes guins, tio. Abans de... M'he fet una skin. Però com? Pep, com? No puc dir. Pep, al gimnàs? La veritat és que és un secret, encara no ho ha dit. No. Ja l'hem preguntat per aquí. També haureu vist el cinema ja, prèviament, i com podeu veure, el Mario i el Pep s'han tacat de tomàquet. Sí. Sí, no comptàvem que el tomàquet... No es veu potser en el vídeo, però quan he aplastat el tomàquet, ha explotat. Que podríem haver-ho previst, però no... No ho hem vist. El que té a perdre. Llavors, nois, mentre ells estan amb el seu foc, parlem de la sortida del nou disc. És un disc o és un EP? Al final de tot, sí, és un... O És un sigui, disc. ho traiem en 4 EPs que al final s'ajuntaran i formaran el disc.
Vale, Per què? i ara O sigui, esteu pel això, segon. però per què ho heu partit? Els jajas. Vàries coses, O realment. sigui, sigui- hi business? És per business? De tot. És perquè un tard? No, perquè ens sentim més còmodes, o sigui, al final aquest segon volum, la immensa majoria l'hem fet aquí a Catalunya, saps? La segona part. Sí. Vale. O La sigui, primera sí que és 100% argentina, la segona és no 100%, però 80%. Bueno, ho pots dir També quan és exactament. I també com consumeix la música la penya. O sigui, ara Ja. la gent no sap menjar-se un disc de 20 cançons. Això és veritat. I Quan si alguna sí, cosa- en 4 parts, Ben vist. tot està molt més... Tot té més... No sé, Hi ha gent que ho utilitza fa. més, la gent ho escolta més... Però quan un artista treu un àlbum amb 12, 15 cançons, jo mai me l'escolto totes de... No. No Jo m'agrada. m'espero que em diguin quines són les bones i les escolto. Jo sí, però sé que sóc raro. Clar, no, hi ha gent que sí, però a mi no. Sí, a mi m'agrada Perquè has de ser una escoltar-la mica sencer. friqui de la música per Sí. entendre el sí, sí. Jo concepte. l'últim d'àlbum. disc que vaig escoltar sencer va ser a la quarantena l'àlbum de Colores de J Balvin. Ja està. Més que res perquè no sóc d'escoltar discos. Però estava tan avorrit que vaig dir... No, sí, que en general tothom a fer-ho. funciona així. Sí, sí. Jo què sé, hi ha 20 discos que m'he escoltat sencers, saps, a la història. La majoria, encara que em flipi, també s'ha de dir que hi ha molta penya que et treu un disc de 25 temes, saps? Que és en plan... Ja. germà. Entra poc i més. Tu estàs traient la Big She? Sí! La Big She? Vale, sí, exacte. El vacío. I d'on surt el vacío? Del Perquè, supermercat. perquè estan basat al buit, no, bàsicament? No, és una part de la vaca, però no sé quina exactament. Això ja tant no en sé. Ho sabeu? Vam estar 2 mesos, no vam estar tant de temps. Ho sabeu o no? Vosaltres? No, Us fa escolto cada carn. A mi no, a mi em sembla guai. Sempre m'ha fet molt fàstic. Sí, i què fots? Estic perdent la por a... I no t'ha rentat les mans, eh? T'estàs fent un home avui, tio? Sí, sí, acabo de guanyar dos... Ah, no, ja. Ens han dit que això era la panxa. Un moment. Un moment, tornem al puto disc, tio. Què collons està Hagi de... Perdó, perdó. La gràcia. Per favor. Sí, hem vingut a menjar carn. En parts. En parts. O sigui, és com que cada part va una mica amb el vibe de com estàs a l'època de l'any, saps? Perquè tampoc estem iguals nosaltres ni crec. Bueno, en general la gent, saps? Quan fot que no llogueu una casa per anar a saco allà a rebentar-ho? Des d'Argentina. Sí, la del sentit. D'Argentina, eh? Sí. Tampoc fa tant, llavors. No. No, però... L'any passat. O sigui, també et dic que hem après bastant a treballar un estudi en plan... Jo què sé... Ara tu dius una frase que em sembla la polla, me l'apunto i potser me la trec al següent tema, saps? O sigui, a robar, perquè... Mola. Sí. Per què va una Argentina? A veure, Clar, perquè Estaria bé no- començar a per veure, aquí. La gent no va a Argentina. Normalment, no? Clar. Sí, per què Argentina i no Calafell? I per què marxar, també? La idea va sortir realment de... Vam acabar la gira i volíem pirar-nos por ahí i el Pol se li va ficar... O sigui, l'inici és que el Pol se li va ficar la seva a Argentina. I i li vam comprar la idea... a veure, al principi se li va ficar el Dax. Això està guapo. Aquesta idea va sortir fa un any i pico de que la Santa Salut havia anat allà i el seu equip també va anar i va anar a l'hivern i allà era estiu i van flipar, saps? Clar. I ens van dir, tu, heu d'anar allà perquè s'estan movent moltes coses, allà és estiu, quan aquí és hivern, hi ha molta festa, la penya... O sigui, aquest any no heu tocat comparat- hivern, heu fotut estiu a saco, tio. Bueno, vam tocar, clar, a partir del gener vam arribar aquí i Ja. I llavors també hi ha una cosa molt important que és l'idioma. Ja. Saps? O sigui, ja, nosaltres tot vam rat. anar a Londres i la possibilitat de fer un tema amb algú que estigui més o menys en la nostra situació, però a Londres és Més difícil, saps? Perquè... Hustle Boys, El Salsa. per exemple. Sí, però els Hustle Boys parlen castellà, saps? També, clar. Sí, aquests la veritat és que sí. Jo volia De preguntar... fet, parlen català també. Parlen Els català. vam entrevistar. Sí, sí, sí. Jo volia preguntar, i realment sí que hi ha diferència musical a Argentina envers aquí? O sigui, heu notat un... Joder, o sigui, mamen d'una teta diferent. Sí. Sí. Nosaltres o sigui, la gent mamem- és més friqui, en el bon sentit. No, són estils... Venen d'altres llocs, o sigui, ells han mamat molt més, jo què sé, a Argentina, per exemple, han mamat molta cúmbia. la Ja. cúmbia és com... I el rotllo latino està molt més dins de La cúmbia és flow flamenco. Exacte, és el seu flamenco. És el seu Saps, flamenco. Bueno, perquè ara ha sortit el, que són- el Peso Pluma, tots aquests que han començat a tirar molt Però aquest no és argentí. d'estils locals. I Però perquè... el corrido, per Mexicà. exemple, també seria flow el Heu flamenco. fet un corrido. Vale. Saps? Però, i ara és una pregunta. I
O sigui, a veure, o s'ha desconnectat. O a veure si s'escolta ara. Sí, ens va passar un cop, Sí? ens va passar Funciona, un cop. vale. Continuem. A veure, Hola, Sí. top. I ara pregunta meva, que ara em dirà que calla gilipolles, que acabo de treure un puto EP, no... Però, i fer-ho aquí? És a dir, ara està com ja el Coti per Coti, que és com la mítica tal, però també podríeu com fer un mix, per exemple, us heu... Però amb la cúmbia, per exemple, dius? Sí. Bueno, Tenim una feta, tenim un tema que és força cúmbia. Ha sortit ja? No, no ha sortit, Avui dia no ha dos. sortit. Avui Bueno, dia 2 no ha sortit. Ah, ni ha sortit, o sigui, a part del d'este o... Vale, vale. No, estem Vale, però guardant... Adelante. Perquè teniu les 4 parts preparades ja. No, tenim molts temes, o sigui, un calaix amb molts temes i anem fent, vale, Estan veranito, fets, estan, Les que no hi o sigui, van a estan salir. acabats. sí, però tampoc deixem de fer música, saps? Vale. O sigui, ara, per exemple, hem arribat, que també és algo que parlàvem quan estàvem allà, de dir, hòstia, és que potser els millors temes surten quan arribem, saps? Perquè allà era locura. Tancats i està... Tancats, però també diria. molt de festa, coneixent a molta gent, moltes experiències, saps? I és com que no et dona temps a sintetitzar tot el que estàs vivint. Que era l'Erasmus de la música, el que havíem dit abans. Real. Bastant. Sí, perquè també al ser 2 mesos tenies... O sigui, quan te'n vas molt lluny, però te'n vas un període curt de temps, Sí, baixat està bé. és com que aprofites molt més el flow vale, de dir, va, és a saco, el moment, papa, però als 2 mesos tens els teus bajones, saps? Clar, també hi ha dies de, hòstia, saps estar a casa... Sí, Rebentat. de dir, bro, A trobo a veure. faltar Sabadell, saps, en part. Hi ha una cosa bastant important dintre d'aquests 2 mesos, i és que jo compartia habitació amb aquest i el Xico, i tu comparties habitació també amb la És que Salut. la casa que vam pillar no tenia cap És a dir, no hi havia intimitat. No, era O 24 a sigui, 7 junts. el moment que hi havia intimitat era quan entraves a la dutxa. Sí, veu fer el reto de 2 mesos sin paja. No. Bueno, això no és veritat. Això que acabes de dir no és veritat. Durant una Animal. setmana. Quedàvem tots junts a la mateixa habitació Sí, i ja passàvem I la macro, no? Ja està. Vale. No, Però s'ha de poder parlar de Us vau picar per coses. Jo què sé, per exemple, el Pol no pot dormir si no mira la tele. Ara ja jo sí. necessito dormir... Oh, jo també. Jo necessito dormir en foscor i silenci. Sí. I era com... I dormíem al mateix llit. Clar, jo al final Locura, saps? tenia una tele d'aquestes, Smart TV, de puta madre, Tenia davant, I no la tentació podies de- fer servir, no? i no la podia... M'acabava mirant les pel·lis així, traient panxa, posades aquí amb els cascos, bro. Sí, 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 Dormia sí. cada dia amb els cascos. No, en veritat s'ho va currar perquè li vaig dir, tu, és que no... Però no, Era no horrible, puc... tio. No veig la llum i... Jo això no ho he em entès mai. molesta. A mi em molesta la tele. Jo necessito silenci. I el so de la tele em molesta. Clar, jo dormo un podcast. I oscuritat. Silenci, O sigui, jo, Necessito foscor. Jo negre ni Jo tampoc. tancant els però- ulls i ja, tio. Jo avui, per exemple, me la pela totalment. dormiré amb la finestra oberta de bat a bat. I em serà igual. Però Pelo, pelo. Però em serà igual, la llum, el que sigui. Em serà igual. Per això per què ho faràs? Pues és un gran Perquè puc. avantatge, tio. Literalment és perquè... Per ventilar de tant en quant l'habitació, jo què sé, no sé. la meva habitació mai es ventila. Mai, És la màxima leonera. De fet, no té finestra. El Covid va sortir d'allà. Hòstia puta, no té finestra. és que dormes Tu, sota una l'escala. cosa, és legal no tenir finestra a l'habitació? No, Jo crec que no. és Jo una- crec que no, és una oi? pua. És una pua. I dormir sota les escales tampoc és legal. I dorm allà. Flow Harry Potter? Una mica. És una mica aquest flow. jo us volia preguntar també, o sigui, ara ja a tema Argentina. A veure, com dir-ho sense que ningú em mati? Però realment és un país on té menys Hem de ser racista? paisista, no sé com es diu. Tenen menys recursos. Estan jodidos, tenen una inflació de la... Vols parlar de Estan molt seqüestros? I la És seguretat així. una mica, jo crec que és més baixa. És més baixa. No hem viscut cap situació de res. Nosaltres no hem patit viscut... en absolut res. De fet, et diria Vau una estar 2 mesos, no cosa. vau estar 7 dies, lo típic de... Hem estat vivint allà i no... O sigui, vam tornar i com el primer o el segon dia vam anar al Raval perquè teníem una festa de cumple allà, O sigui, el Raval d'Argentina... de Barna. Us van entrar Penseu que era gent. I vam dir... Uf, Tenia més mala pinta, saps? En sèrio. T'ho juro. però també perquè està molt... Ja. Saps? O sigui, nosaltres al No ens cap i a vam la moure fi per la- no ens per la movíem També per et una També villa, et dic, saps? depenent d'on vagis d'Argentina, segur que és No, bro, no molt vam fort. entrar A la Real, a la sí. villa, saps? O... Ja. Vam Ah, estar a bé. prop, però no vam Tu, la entrar-hi. merda aquella que havia tardat en a fer-se, si ja té un cantó que està fet. Sí, perquè Sí, de fet s'ha cremat el foc. una mica. Sí, hem de baixar una mica el... Més. Vale, No llavors... sé què està passant, Oi? És que Vale. aquesta va xatada, Ho tanco. jo crec. És molt heavy, és molt heavy. Baixa-li una mica el foc. Jo us vull explicar una anècdota, I ara ja que estem parlant de coses d'aquestes Tu, i això. de països... Ala, Tot bé. Sí. de Ho has països deixat tu, perillosos. No. El meu germà se'n va anar a estudiar al Canadà
a tercer de l'ESO perquè, bueno, els meus pares volien que aprengués anglès i va conèixer un amic mexicà. Vale? I allà a Mèxic doncs, també és perillós a certes zones i el pare d'aquest amic mexicà té una cadena de restaurants d'allà de Mèxic, tope de totxa, i tenen molta pasta, però molta. I el van segrestar, el pare, dos o tres vegades. I em sembla que en total en rescats han pagat uns 100.000 euros, o dòlars em sembla que eren. Van pagar, En total, amb el segrest del pare, els tres. I el tio es va sentir el màxim pringat de la història perquè va venir aquí a Barcelona a dinar amb els meus pares i el meu germà i vam dir, bueno, tal, bon viatge, no sé què, i de sobte, al cap de 5 hores després d'haver sortit de casa meva, el meu germà rep una trucada del seu amic mexicà dient que els havien atracat a una estació de servei de Lleida. I el pare es veu que es volia morir perquè un tio de Mèxic que l'han segrestat 3 cops es sentia al màxim pringat perquè un pringao de Lleida l'havia estafat dient-li baixa un moment del cotxe que tens un pinxazo no sé què i se li importa el cotxe. Però Sí, era un cotxe de lloguer, al final també, però igualment, que vull dir que li van robar el cotxe i tot. Podem dir que Lleida és el Mèxic de Catalunya? Sí, vosaltres Podríem dir que Lleida és el Mèxic empènyer el local d'allà. sí, i ens explicaven unes locures que flipes, I el tio segrestat i tot. de pistoles. Sí, o sigui, misèria n'hi ha. Està clar, Però vull dir que vosaltres en 2 mesos tampoc us ha passat res. No hem anat una villa, hem passat amb el cotxe i tal, i és un... No està asfaltat, edificis que has fet... O sigui, sí. A veure, que això Torre Romeu també... Jo què sé, fa 25 anys... Hi havia xabola. I viuríeu a Argentina? S'hi pot viure? Sí, Realment sí. o sigui, sí. Realment sí. El tema pasta és que està molt loc el tema pasta. O sigui, anàvem a treure... Quan anàvem a canviar monedes, havies de mirar-t'ho al dia perquè la moneda d'un dia per l'altre et canviava. Molt inestable. Bueno, el seu bitllet més gran era €1. Hòstia. O sigui, canviava 500 euros i era això. Que podies anar amb tot el fajo, no? Sí. Bueno, ja anàvem a canviar i anàvem amb la ronyonera plena. És que jo és el que recordo de veure de sèries i coses aquestes que diuen això són $1.000 i tenen allà, però un punyal de diners. Sí, hi ha un tio a YouTube que fa, sabeu Clash Royale, Sí. jocs que tenen economia interna, en el fons. Diu, vale, com Compres costa una integrals, gema clar. del Clash Royale en pesos argentinos? Crec que era, concretament en Argentina, que una gema del Clash Royale és més cara. És a dir, una val més d'1 no sé si m'explico, que el canvi era superfort. Una val més que un peso. Que aquí, per 100 euros tens un munt de gemes i allà, 1.000 pesos. allà vas És jodidíssim. que 1.000. 1.000 pesos és un Ara euro, més o mateix, menys. és que ens ho va dir l'altre dia un col·lega. Almenys quan estàvem. I què era? Al país, una poma et costa 2.000 pesos. Sí, 2.000 pesos quan 2 euros. estàvem aquí. allà, 2 era euros. equivalent a 2 euros. Ara mateix no. Ara no ho sé, O sigui, ara estic segur que encara si anem amb euros allà i em donen més. Tu, de 1.000 i una pesos per pregunta euro. potser una mica d'estúpid. I aquí quan val una poma? No, aquí Una poma, 20 cèntims, cèntims. cèntims. Oi? 30 cèntims. No t'arriba a no, 40 sí. cèntims. Anava a dir... Depèn de com no val un pesi, euro. depèn de com pesi. Per això, i per què Vull fer collons un està tan incís. cara la poma a Argentina? El Pol vol fer un Perquè tot, incís. o sigui, tot, És el el problema és peso. la inflació. Que Perquè el peso tot està ara molt val baix. uns diners que no poden pagar la gent. Ja. O sigui, jo vaig estar també a Xile, que a Xile vaig conèixer un xaval que era de Venezuela i... O sigui, em va explicar com la vaina que va viure ell, dintre de ser un tio que vivia, o sigui, classe media alta, tenia apartament a la costa, un pis de puta madre a la ciutat gran, i el tio se les va haver de pirar, Flow va quebrar el país, se les va haver de pirar i també em va parlar una mica de la realitat d'allà, i la realitat d'allà era que a ell l'havien o sigui, no el van tocar, però 2 cops el van disparar, saps? El I van era disparar. enginyer industrial, Mare de Déu. De picar-te fora d'una festa, no sé què, ens fotem d'hòsties, sí, espera't un moment, 2 El que minuts, aquí més heavy és el Carpes Lemon, que et foten una patada al cap, allà és... Allà és un tiro. Sí, sí. Cuidado, I una persona de és pie, heavy, clar, saps? És normal. un xaval que és enginyer, que se les ha hagut de pirar, que ha hagut Gàngster, no sé De què. buscar-se la vida anar a en Perú, Antonio, de Perú un any perquè no el deixaven marxar, després anar a Xile i ara està repartint pedidos, saps? I ara canviant What the fuck? un to més positiu, Però aquí també hi ha moltes més movides del que sembla, eh? Sí, però és Per diferent. exemple, l'altre dia estaven jugant el playoff d'ascens entre l'Atlètic Sant Just i el Sant Juan de Moncada i es rumoreja, jo no afirmaré ni desmentiré res, es rumoreja que el bar del camp del Sant Juan de Moncada estava tancat durant el partit i tu diràs, a veure, tens un partit que el van a veure no sé quantes persones
per què tanques el bar? Es veu que estaven fent intercanvis de drogues. O sigui, el tio és narcotraficant, el president del... Suposadament. No, diuen, això ha sortit a les notícies i tot. Presuntamente. Això s'està dient, jo no confirmo ni desmenteixo res, però diuen que també es feia servir el bar per aquest... Sí que vull dir que tenim més proper aquestes merdes del que sembla. Nosaltres no coneixem aquest tio, Aquí al Waka, cada setmana... Toma por culo, venga, voleu guanyar-nos més enemics? No, però el que Sabadell... Jo volia preguntar, en Tom és positiu, què és el que més us ha molat? Sí, que us en porteu d'allà. Gràcies. A gatxo. No, parlem de Realment. No? Joder, us heu passat bé? El flow de la gent, el calor de la gent, saps? El caliu de... Sí, Culturalment ens hem sentit molt acollits, realment. Sí, amb els braços oberts, tio, ens van Sí, rebre. hem tingut... També potser perquè anàvem amb que la Salut ja coneixia gent i tal, però no sé, hem tingut plans cada dia, hem estat molt bé, molt a gust. Quants artistes heu conegut en 2 mesos? O sigui, estàu cada dia... Bastants. Jo et diria la forma d'entendre... O sigui, també he estat una mica més de temps a Xile, tinc una visió potser una mica més àmplia, International. et Però és que diria. Xile, clar, és diferent. Saps? Però no et diria Argentina o Xile, et diria la forma de veure la vida o d'entendre-la, que no és en plan... com més de comunitat, saps? I és algo que veiem allà, els artistes s'apoyaven que te cagues entre si, da igual el que tu facis, jo t'apoyaré. I també es veu dintre de l'escena urbana argentina, da igual que tinguis 100.000 oyentes o tinguis 10 milions. Jo em faig un tema amb tu perquè crec que la teva música és guai, saps? Aquí això potser no passa tant. I us voleu preguntar per una cosa en concret. Veu penjar una foto amb el... amb Elegante que lo que... Ja, és veritat, què cojones? Vaya capo. Coses T'ho juro que... Molt bon xaval, tio. Sí, la veritat és que sí. Molt chill. Com el vau conèixer? Clar, Vam anar a... Realment per la música, tio. Sí, o sigui, vam anar amb la música, vam anar al concert... No, però el vam conèixer abans, del concert de la Batguial. sí? El dia abans. Sí, però clar, perquè vam anar al VIP Vale, sí, de la vale, Batguial. vam anar al VIP del concert de la Batguial a Argentina amb la música. I allà hi érem. Era un VIP superpetit i érem nosaltres tres, Tu, molt raro aquell VIP, la Batguial i l'Elegante. I ja està. Tio, era i vosaltres? I Un els VIP seus col·legues tots com- al voltant, com assentats al sofà. Com l'espai que estem Els ara. putos maçons. O sigui, on acaba la taula, fins al Mario, saps, la barbacoa, saps? Això era el I VIP. nosaltres va ser en plan, I què la de penya, cojones dient. fem així, fem aquí, bro? Sí, va ser loco. I l'Elegante i la Batguial al mig, saps? I portaven molts col·legues tant Batguial com Elegante? O... Bueno, l'Elegante, L'Elegante sobretot. Els seus gàngsters per allà al voltant. I tenien... Era or de veritat. Unes cadenes que semblen dels fals, però d'hores. Pesaven... Jo crec que sí, que és de veritat. Estaria guapo. Bueno, no sé, potser no portava la real i portava la rèplica. Sí, i el dia També. següent vam Persiaca, tornar a coincidir allà i a la Breix i, bueno, no sé. Bé, la veritat és que... Majo. No, O els sigui, xavals- em va sorprendre lo majo que era. O sigui, a mi em va flipar un moment que em vaig perdre de vosaltres quan estàvem entrant al VIP de la Breix i vaig entrar i va ser en plan, bro, aquí hi ha la flor innata, saps? O sigui, Hi havia vaig Trueno, mirar, estava... Nicky sí, Nicole. sí. Vas ser al VIP de la Breix. Estava també el, Ja, el Fernando Costa i jo sol allà És lo curón. estic així dient, bueno, crec que Algú té m'haig de foc. pirar o alguna cosa, i de cop l'Elegante em veu, però de 30 metres. Fa així, em veu, i jo el miro amb cara de... Què estic fent aquí? I se m'acosta. No, tranqui, vente, no sé què, ¿quieres? Sí, Vente con nosotros. I va ser en plan, vale. yeah. Pues a por ello, Bueno, ja que no? estem allà... Jo mai, Un jefe. jo mai veuria del got d'Elegante. Per què no? Bro, crec que en aquell moment va ser en plan... M'ho vaig plantejar, vaig dir, no sé ni el que és, però... No, era el Fa cop. pinta que porta Ja, cans. ja, ja. Sí, no. Fa pinta que porta Però fans. sí, però Elegante molt top, tio. A mi Sí, m'agrada va molt. ser de les coses més random. O sigui, El tio va sortir de la nada. humilde, Jo m'he vist alguna entrevista d'ell que va començar amb micros de merda i ho va patar. No, i tant. Molt guapo. Vale, pausa publicitària perquè compreu tots el xandall, d'acord? Aixeca't un Home. moment, un altre Sí, cop. això ho podríem anar fent cada 2 minuts, així està guapo. Sí, per això ho estem fent, vale? Mireu-lo tot. No només és per de dalt, també teniu la part de baix. Esteu cansats del xandall ordinari de tota la vida? Voleu canviar de xandall per portar-lo els diumenges? Xandall de Flashy Ice Cream, a la descripció. Ah, jo tinc un dubte. T'hauríem de fitxar, no?, per vendre Sí, coses. sí, mi col·lega té veu de potser teletienda pillem i aquest tot. àudio. Potser pilleu aquest àudio i ja està, no? A veure, estem parlant poc de la barbacoa. Sí, què tal va? De Traiem l'asado, vols dir traiem l'asado? els chorizos i el pa. Molt bé. Acabes de guanyar també puntos. Això es diu choripan.
Choripán. Sí, no? Molt bé, Ai, tio. Choripán, Choripán. És el millor que T'ho hi ha juro als que un assaus choripán jo me'l argentins. foto, però vamos. Però, bro, és com Choripán. una xutxa, tio. Bé. Vale, necessito plats. Mira, no, Fotem un plat... Fotem la safata i Tu, tallem. fotem una salxitxa a cada plat, hi ha un chorizo a cada plat i ara traiem Com podeu veure, per casa Adéu, del aquí. Mario passen una d'abusos bestial. Però bueno, Duro. Però els posem a fer pa amb tomàquet. Ho poso Sí. aquí, però poso una d'aquestes. Talla-ho allà, si no, fica-ho allà i talla-ho allà. Val? també volíem fer un control d'alcoholèmia posterior al programa, però és que se m'ha oblidat el control, ho sento, nois. Uah, crec que Sap Jo tinc greu, un dubte. sap greu. Tema parella? Teniu parella? Sí. No. Sí, jo sí. Sí, no. I van venir o veu No, estar no. mesos sense veure? No, la meva no va venir. La Bea sí. És que és car aquest viatge. Sí, va ser dur, tio. Va ser raro. És que és com un Erasmus, eh? Sí, És que és literalment un Erasmus, són 2 mesos. Va, és més curt. Sí, això també no sé, vaig crear cançons des de l'enyorança també, saps? Oh. I teniu pensat tornar a pirar en algun moment? Sí, Tu creu un però no sé si... Però potser no tant temps, tio, no sé. És que és això, tio. Sí, Quan no? acabem la gira no descarto fer un viatget i anar por ahí, però... A Japó. A Japó, eh? Va, molaria A molt. A Japó. Japó està guapíssim, tio. Eh, Allà sí, no és tan allà car, sí que no no, podeu però fer allà Quan sí, diríeu- quan feu diríeu que val un disfrutar i ja bitllet? està. 1.000 euros no 1.000 pavos. No, Menys. 500. 500? Anar i tornar. 500 anar i tornar. M'hi ha T'ho molt juro. de Directe de Ojo, Barcelona. Tailàndia. Sí, sí, algo sí, així sí. molaria. M'encanta. Tu, Tailàndia, Tailàndia. Tailàndia, ja et dic, la zona de platges a mi em va molar molt, Tailàndia. Dubte per tothom que tingui parella. Vale, vosaltres tres. A partir de quant temps us molestaria si la vostra parella no us respon? Hores, dies... Depèn del moment, depèn del moment. Solta la del Si és època estudis, m'és igual quan tardis. Un dia al mig de l'estiu, a l'agost. Al mig de l'estiu, a A partir l'agost. de quantes hores o quant temps No. dius, hòstia, A veure, si triga un dia, el tot el dia, no sí. em molestaria, però diria, potser ja ha passat alguna cosa. Sí, És que exacte, em és això. preocuparia, És saps? això, O sigui, és jo això. dic... Que... Però molestar-me no, tio. jo cada dia. No, però dic, vols que almenys un missatge al dia. Sí, per això un al dia... Per això- No, però jo, com a mínim, un al llevar-te i un al anar-te'n a dormir. Sí, Un bon dia i un però bon per saber nit. que Per saber que estàs viu, saps? Clar, És que molt estàs bé. agraït el bon Sí. dia Sí. i el bona nit. Per mi, sí, és important, T'he tio. de dir que dubto molt que passi això, que la Gina no em respongui en tot un dia, però si passa és que està fent, jo què sé, un curs de submarinisme tot el dia, i ja està, i no pot I contestar. rotllo, a les 10 del matí, I que, com si està... No, Bueno, però si ho sé, tira, però si ho sé, estic Sí, tranquil. clar. no pateix. Exacte, si sé que està fent, jo què sé, el que sigui. Si tens l'última info que ha pillat el cotxe i no et respon en 5 hores, doncs estàs, pues, jo Pues què sé, mal, saps? saps? A mi me la pelaria menys 4. En plan, Sí. que no Me la em diu sudaria. Ara, no tinc arribar a nòvia, casa, saps? jo què No sé sé, què saps? dir. La que te Mario la diu que pela. li pelaria. A mi me la Tres pelaria collons. absolutament Ni de broma, super. ja et dic jo que No, no. en jo un crec que dia no et digui tio. res. Estic Ni segur que condemna. no, Mario. Però més Alguna que res, d'esto tindrà, tio. O sigui, jo perquè ja està pendent, saps? Però jo també Però crec, no que, està- no crec que depèn del tipus de comunicació que tingueu. O sigui, si esteu cada dia parlant tota l'estona i de cop no parleu, doncs, hòstia, és un que raro. Clar, Si sí, una sí. comunicació... Això també és veritat. No, Clar, jo potser seria més de no... Pues de, Ja, però ja no és parlar confiança, tampoc, saps? O sigui... Jo Jo crec està bé, que... saber que Si està bé. l'altra persona et diu, hòstia, estaré una setmana que no li podré dir gaires coses, doncs ja se sap i no passa res. Òbviament. Clar, per exemple, Però llavors tenim- ja vas predisposat, saps? tenim un amic que tenia la nòvia d'Erasmus als Estats Units i hi havia molts dies que no tenia wifi i no sé què. Que, per cert, per tots els que aneu als Estats Units, Pensava que anava a dir compreu el xandall. Molt de compte amb les, per tots els que... molt de compte amb les pistoles. No, però per tots els que aneu als Estats Units, com talles jo vaig el anar-hi l'estiu passat Aquest sabater. i el que heu de fer és comprar-vos una eSIM card de Olafly o una cosa així. Però et paguen? Olafly, fem el tast, no, ja, no, va. però val com, jo què sé, No, és val, 10 dies val, no sé, 20 pavos potser. Saps? Però això es Tens menja sense rotllo, això. dades I no l'has de il·limitades. ficar física, no? Ja No, tens no, directe... no, la connectes a partir dels ajustes i ja estàs. Incís, el Això xoripan vaig fer a va Marroc i em va anar molt bé. Està també. superguapo, això. Nosaltres, El xoripan realment un altre va- consell, si aneu a Argentina o tot Sud-amèrica, et diria, o quasi tot, quan arribeu allà, en el mateix aeroport podeu comprar una SIM, us la fiqueu i s'han de fer X passos, per exemple a Xile és ficar-la i funcionar, a Argentina l'has d'activar, però et costa com 5 euros i tens un mes d'internet, de És dades, molt de barat. tot. Clar, això a Sud-amèrica és més barat, molt barat. als Estats Units val més. Choripan! Incís, el xoripan va amb tomàquet. Estàvem molt preocupats. posarem No, tomàquet perquè bueno, no Ens ho vam plantejar i de cop va ser arribar i dir... Estava cagat. A l'Argentina van tomàquet.
Argentina van tomàquet. No. Sí o no? A l'Argentina no. li foten, sobretot li foten chimichurri o li foten... Doncs aquí aniran tomàquet. O la salsa de carn. A veure, aquella, la- hi ha alioli. Aquí aniran Però tomàquet. si tu li vols Hi ha ficar alioli. tomàquet, fica-li Ja fa tomàquet. estona Bueno, això és entre És que un moment, Bueno, ensenya'l no estarà una el mica cacho. soso, sinó amb el la gent chorizo ve. i ja està. Clar, si no proveu- aquella penya li foten un chimichurri o Clar, una altra però mena que de aquí salsa no- així. Però ben menjat. No hem trobat per net com per trobar chimichurri. Sí, també, eh? O sigui, va molt espaciat el chorizo, pots ja trobar, està bé. cabrón. A on? Però bueno, que fa molta estona que no estem... Vinga, va. Al campo. El puto del campo, tio, és que és enorme, eh? És enorme el puto del campo. Tu, jo vull provar el chorizo aquest. Venen pneumàtics i venen Tu, fernet i em venen... flipen aquests supermercats que pots trobar tant una maca com el ballador. Colacao Turbo, saps? Jo sóc un puto friqui dels súpers, tio. Quan vaig a un país random, m'encanta anar a un súper, El Luisito tio. Comunica ho fa i mola molt. Ens informen que tornem a fer promo del xandall, vale, sisplau. Com podeu veure, teniu més colors o només teniu el negre de moment? No, de moment el negre. De moment el negre. Bro, és la meva puta boca aquí impresa, tio. Nois, un Esteve, moment. sisplau. Color negre, combina amb tot, per favor. Vale, tu Teniu vull fer una sabates review blanques, del combina. choripán. Si funcionen Teniu molt, sabates en farem amb negres, més també. colors. Però els heu de comprar perquè en fem més. Els heu de comprar. Existències limitades. S'ha flipat. Vale, vaig a... Va bé per menjar choripán, el xandall. Review di choripán, Fem review de choripán. Sí, a poder ser sí, porfa. Català full, bro? Bueno, és que si no estarà un pèl sosillo, no? Clar, em mola perquè és rotllo, exacte, ara es doblega, eh? No són dos llesques una sobre l'altra, es doblega i a saco, no? Choripán. A veure, Bueno, depèn de la mida del pan. és chori i pan. Està bo. Sí. És chorizo. El nom No no mata, enganya. no? Està boníssim, saps? Però... És veritat. Choripán. A qui li mola el choripán? A la musca. Per exemple, la chori... No, horrible, horrible. Horrible, horrible. Ah, Crec que no hem de parar el podcast aquí, eh? Fora Sí, del oi, podcast he clar. fet alguna broma bona. Però crec que era ofensiva, així que tampoc la repetiré. Sí, però no vull ofendre a la gent, tampoc. Tu crec que en la mossegada que he fet, que he intentat que sigui molt grossa, he tragat molt aire i m'ha vingut hipo. Perfecte. total. Està bo, T'has de Pol. concentrar en respirar bé. El truc de Un l'hipo és hipo. concentrar-te en respirar bé, per això has de fer coses que siguin difícils per tu, perquè l'hipo és que no estàs respirant inconscientment i aquestes merdes. Quina és l'experiència més random que heu viscut a Argentina? Així que diguis, hòstia. Hòstia, la de l'elegante està loca, eh? Sí, bueno, Home, clar, sí, s'ha de dir que realment esto- superar allò és impossible. Tu, i si passem a seccions, vull dir, portem com 45 minuts, crec, eh? Però en 45 minuts i només Què m'he fotut dius? un tros de xoripán, tio. Tinc una pregunta. Oh, secrem. Portem 45 minuts, oi? Ja. Doncs Vale, potser tinc que una passem a pregunta. temes Encara queda. seccions en breus, eh? Vale, jo tinc una pregunta. Tonta però divertida. Val. Imagineu que teniu un fill amb la vostra parella i al cap de 2 anys us truquen de l'hospital que s'han confós i us diuen no, aquest fill no era el vostre. Què feu? Canvieu el fill per l'original o us quedeu amb el que teníeu? Em quedo amb He els vist la dos. pel·li, tio. Ah, és una pel·li? T'ho juro. Hòstia, És que una guapa. pel·li japonesa, crec que és. Sí, hi ha una pel·li que és com una família molt rica i una família com bastant pobra. Ah, Tu Londres sí, i jo que sí, el ja estan canviats. Això Sí. passa als I Simpsons, quan els també. nens No, tenen perquè- 4 o 5 anys se n'adonen que és de l'altre i els canvien. Perquè tu a Londres i jo a Califòrnia els dos són rics. Hòstia, Però vosaltres què faríeu? Els 4 o 5 anys ja em sembla més loco, eh? Sí? Us quedeu amb el fill que heu Ja no criat. és clar. Jo el exacte, canvio tio. 100%, crec, eh? No, Jo no. Si Vols són, el- si que són facin menys de amiguetes. 2 anys, si són menys un any, jo crec que el canvio. Sí, menys de 2 anys estimat el teu bebè, no et bat, no tio. me jodes. Portes 2 anys netejant-li el cul. Clar, bueno, ja estimes aquell bebè. Ara de cop el canvies per un altre que... Ja, jo voldria els dos. Hi havia una frase Clar, que és però és rotllo, que, el teu tio, pare és qui et cuida, saps? No Ja, qui et pareix. això és, Home, és que és real, 100%, tio. Això és 100%. Jo voldria els dos. Però Jo aniré. sempre tenies el rum-rum de dir... O sigui, tio, quedem i ens coneixem i riem una mica Vull, de la vull, broma. con pensa que sí, equivocat de vull fill. conèixer-li i criar-lo també a l'altre, saps? Això també, però perquè al final és més d'instint de que ha sortit Sí, de però, tu no, i tal. sí, però no, perquè no el coneixes de res, aquell bebè. No, però no dic canviar-lo, dic que ara tots Sí, dos... canvio, canvio. Jo no... L'altra família t'ha de donar L'altra la família la mates. Sí que és veritat que no el canviaria. Quedem i anem al parc i ens coneixem i riem d'haver-nos equivocat, però cadascú cria el seu, no? Seria raro. Cadascú es cria el que s'ha emportat. I si l'altre no vol i et vol segrestar el teu fill, què? Pues allà potser ens arribem a les mans. Fem que els nens es barallin. Qui quedi viu. Qui guanyi, batalla a muerte, i el que guanyi, pues ja està, se'n va amb qui vol. Se'n va sol. S'allista a l'exèrcit i O ja sigui, està. o et quedes igual o palmes. No ho sé, no, jo em quedaria amb el meu, és que està clar. Següent pregunta. Tinc una pregunta trampa, al colo. Us faria una foto Sí. amb Jaume I, si us el trobéssiu? Sí. Oh, i tant. Volem que estigui viu.
Jaume I el Conqueridor. Sí, sí, ja. clar, per què no? Sí. Amb el cadàver. Si estigués ara aquí... No, viu. Tu te'ls vas pagar. Tio, Jaume I. Tu no. No sé quina cara fa el Jaume I. Demanar-li fotos. No sé, tampoc soc molt de... Tu te n'enteres, diuen, tu estàs Jaume I allà. Però aquell pavo Sí. no ha vist mai un mòbil, potser et raben al cap de primeres. De diu, què fa amb aquest bitx? Home, jo sí. També, bueno, no, però posem real... O sigui, com si fos un famós de l'any. Jo faria un quadre. Sí, no? Sí. Jo li pintaria... Vale, següent pregunta, és un comú. Si us treu a Napoleón, li demanes una foto. Sí, jo sí. Vale. La tercera pregunta me l'imagino. I si et trobes a Hitler, Jo crec que també. només el separa... O sigui, em vaig fer les preguntes a mi mateix. Clar, que Només te la A fas. veure, només el separa un holocaust. Li fas el Mataleón. No, perquè en teoria Napoleón va matar la de Pipell. I Jaume I també. També Jaume depèn I es diu el Conqueridor, quina bro. edat. No, ja ho han fet. Jo crec que em faig la foto, tio. Clar. Vaya sticker que És em una feina marco, aquesta bro. ho agradi, Jo li foto un cop de puny. Però aquell pavo s'acaba de carregar, jo què sé, uns 6 o 7 milions de jueus, Però perquè és més recent. Però Napoleón es va carregar un munt d'indis. Que vol puto choripán, tio. Bueno, O sigui, em vaig fer el trick a mi mateix. Sabies que saps? Napoleón va inventar que les cares tinguin el número a fora? Ahà. Datos random. Això ho has, Tu, però és molt bona, vull dir. això ho has vist de TikTok o de Blogspot Mis No, un Cojones? típic un podcast d'aquests de... Com aquest, de subnormals. Sí. Mola. Però el de que Napoleó tingués 10.000 soldats i cap matés el drac, quin sentit té? Ah, sí. Pep, següent pregunta. Vale. Teniu algun toc? Mania. Tu no? Tothom té tocs, Jo diria que no. El típic de no trepitjar la rajola. Meu, Això se'm va passar de petit. tengui... Em vaig No, ara ho puc fer, però prefereixo no fer-ho. En el gym els penjadors no poden estar... És que no sé com explicar-ho. O sigui, tenen la curvatura, saps? Del típic penjador normal. O sigui, De la roba. està així o així. Pues sempre han d'estar així. O sigui, que penges la roba sempre en la mateixa direcció. Sí. Però no crec que sigui un toc, no? No, sí, o sigui, si està al revés, Sí, el jo també canvio. penjo la roba com tota va cap a una direcció, però no és en plan... Crec que no és d'un toc, això, no? No, però el penjador en si Simplement. no està mirant així, saps què vull dir? Clar, totes les jaquetes miren cap a la dreta, per exemple. És igual, no té per què haver-hi roba. Però és que el penjador té la mateixa... Ah, vale, clar, bueno. Sí, claro. Que no hi hagi una així i una així. Això no està tot passa. així. Tinc el El que mateix vols dir és que no toc els que penges tu. com per dins. Els penges així, no els penges així. De cara. Vale, bueno, però no em sembla un toc. Bueno, no ho sé. O és que t'hi cagues. cagues. Una cosa que... És pràctic, penges la perxa així. No, però una cosa que t'ho planten al davant i no pots suportar no canviar-ho és un toc. Tu tens... Jo el canvio. No sé què fots amb les hores o amb el... Amb quin cotxe ho fas, lo de... El què? No sé, em fas obrir-te la mà. Sí, allò que fots abans de... Tu veus un cotxe, no sé quin cotxe és. Un Twingo, un Twingo. Ah, però allò és Home, ho és, tio. una tradició. Crec que tens el concepte... Sí, potser és més aviat un ritual. Tens el concepte de toc Jo quan veig un i- Twingo, No, no el tens bé. dic Twingo, tanco la mà i li faig obrir-me la mà i són 3 hores de bona sort. I si no te l'obro, t'enfades. Ja, moment, això no és un No és toc. una mica toc. Jo crec que Però això és com el... Això és un toc de manual. El m'haig de tirar així per sobre. I si no li obro... És... Ja. Si no l'obro... Pues això és un toc de tota la puta vida. No, no és un toc. Voleu provar el generalitzat. choripán? Que ho faig per Sí, tindre vine a bona provar el sort. choripán. Clar, però si no t'obro la mà, Tu, porta-li un choripán a estaràs les esperant gines. que t'obri la mà fins que te l'obri. A les gines. Que volen provar el choripán. Sí, que ens estem fotent ja. Proveu-li el choripán. Sí, sí. Bueno, de fet, Ah, sí, les gines... tu vols... Les N'hi ha un gines sense tomàquet. Espera, Vale, fas llavors- un plat de I algun ritual abans de sortir a l'escenari? Hola, Un cubat. yeah. Fem com un cubat. un gritito a lo... Lo típic equip de- futbol. 1, 2, 3, flashy. Literal. Sí, així. Sí. Mola. Hi ha un dels tres que faci la compta enrere. 3, 2, 1... 1, 2, 3! Flashy. Hòstia, ho ha clavat. És l'alarma de recordar que heu de comprar el xandall de Flashy Ice Cream. El link està a la bio. Feu el favor de comprar-lo tots els que vulgueu. És un xandall bastant bacano per tot l'estiu. Tu, trec la carn, la Vic. Si no venem Crec que el xandalls mig. així, ja no sé què La fer. puta, ja, tio, ja més broma no pot Tanco. dir, Del puto xandall. Pep, passem a la primera secció. Dale, métele. Mario, el Pep està cuinant. Fes la teva secció. Vale. Espera, que està mirant com està la carn.
Tu vés-te preparant mentrestant, Carn vale? vil. De moment... Pep, descriu-nos la carn, porfa. Bona nota al choripan. Sí, el choripan Molt bé, tope està de bé, bo. no? El choripan No tope té de garra, bo. això, eh? Què opineu, Gines? No, És que avui hi ha gira, dues gira. Gines al darrere la càmera. No una, hi ha dues Gines. L'únic que jo el pujaria ara una mica Heavy, per eh? records. Dale, Mario. Vale. Jo- Vols canviar-te per mi, per fer el clip? Sí. Sí? Bueno, és igual, no. Déu, Vale, em quedo el mateix ja lloc està. quiet. Vale, està us tot el porto una que està aquí. sexual. A veure, sou... 6, perfecte. Teniu 2 cadascú. Traduccions al català. Som-hi. Easy, I sí, per tota la família. Ok. Vis, personal i congelat. Vale, turú. Cabroncete. Uau, és xunga aquesta. Traduir-ho al català. Sí. A veure, la secció es diu traduccions al català. Quina convidada, aquest Perdó. Bé. Gamarús, no, bon try, dimoniet. Dimoniet. LOL. Vale? No compramos. I no seria No, cabronet? jo no l'he comprat. I O sigui, hi ha cabronet moltes no val? que prefereixo dir el barbarisme. Ara hi haurà... Però cabroncete per mi seria cabronet, no? És que potser cap... Bueno, no ho sé, bro. No soc... Jo ho he Cabron vist a rock. internet, tio. A Blogspot mis Una cojones. diablita. Sí. Vale. Cutre. Cutre és cutre, no, Tito? Oh. S'utilitza molt. O sigui, realment jo prefereixo dir cutre. Sí, jo dic cutre, O la sigui, veritat. cutre. És que és una expressió molt guapa, el cutre. Mira, tant i com el vale i el... I el bueno, el cutre, vamos... No és tinc que, ni puta idea com es diu. però representa perfecta la sensació de... Uah, és que això és tope cutre. Sí, sí. Saps? Ho representa molt bé. Un try. Lleig. Bon intent. Jo crec que al final és merdós. O penjam. Oh, m'agrada Mira, molt el aquest. penjam del compro més que El, mal. el... Sí, o sigui, és Penjim, més... penjam, jo no ho aplico així, no? Penjam, jo Ho faig per quan em penja el... No? Saps? Un poet Ja, està penjant. queda No, els collons. una camisa que et queda gran. La porto penjim, Sí, però saps? perquè ho traduïm... Arrimat i tot. Literalment. Clar, però tu li pots dir a algú... És que no paran de tirar Ai, és que barres. penjam, No paran que de tirar vas barres. cutre. Saps? No vas com ben vestit, no sé. M'agrada molt penjam, tio. Vale, aquesta encara es podria utilitzar. Intentarem aplicar-la Vale. al dia a dia. Gallumbos. Calçotets. O sigui, calçotet seria calzoncillo, però gallumbos, la mal dit, no com esos gallumbos. Els gallumbos. La versió cacofònica de calçotets. Cacofònica? Acabo d'aprendre amb No sé quin 24 idioma anys. parla aquest home. Cacofònica, eufemisme, no? Sí. O malsonant, també. Estic entre... Calçons? Ojo, S'apropa? no? Merda, tio, merda. Hijo puta, tio. Vale, comença per T. T? Sí. I acaba per apavergonyes. Tapa vergonyes. Sí. Vamos! Oh! Clar, seria com flow taparrabos, no? Sí, sí. Apavergonyes, Crec que te l'he taparrabos. sentit algun cop a tu. El tapavergonyes. M'agrada molt En també. la puta vida he dit... És que aquest home va néixer el 1800. M'agrada molt, És un m'agrada molt. vampir. Tapavergonyes Vale. m'agrada En directe molt. de Tot i Pompeu que Fabra. no hauria de ser aquesta paraula... És que jo crec que els hi falta traducció Com que és una literal. vergonya? Com- Sí, els hi falta una Sí, paraula, tu. els hi falta Busquem una paraula per gallumbos, nois. És una vergonya de pen. Vale, Clar, un altre, Exacte. que s'utilitza molt. La típica, que palo. Que quin pal... Sí, pal està ben dit, però com a expressió hi ha una que diu exactament quin palo. Que palo. És una expressió, no una M'anava paraula. a dir mandra, però ara... És expressió. Quina mandra. Quina mandra... Clar, sí, quina mandra sí, però hi ha la més concreta. Més OG, català. Mira, et diria aquí feixuc, però és que no. Tampoc. O En sigui, plan que feixuc... no s'assembla, Pesat, saps? Però... Però Quina és- mandra. és que no l'adivinaré, és que les he posat massa. Tira-te-la. Quin és? Va. Quina gaita. Quina gaita. Crec que... Quina gaita! Molt xungo, molt Crec que és xungo. més català que feixuc. Quina gaita No, de que quina pregunta. mandra. Ai, Sí, que quina Sí, gaita. sí. Crec que té raó. Feixuc, Crec quin que... pal, quina mandra... Jo no la Crec que fem, té- hi ha molta té raó el gent que la turó, fa. té raó el turó. Això és internet, això és Ja està. internet. Vale, pijo. Adinerat. Pol, va per tu. Es fa servir bastant, vull dir que no és... És un Quina pijo. gaita. Ah, bueno, no, la traducció no es fa servir mai, res. No, perquè és que seria burguès. És impossible. Perfecte. I de burguès, no. Sí, En Tiro diu allà els L'argentí argentins es diu cheto. Cheto es diu. Vale. Com les patates. Ok, cheto seria en argentí, en català és tifa. Tifa! Uau. Hola, aquest s'ha cremat, nen. Ets un Ni tifa. idea, bro. Un tifa o un pijo. Hola, Un moment, aquest s'ha sisplau, un moment. Això és un tifa. Ah, Bueno, que crema. Ensenya. Això
Això és un tifa. Mireu quin pa està fent el Pep. Ha sigut el Mario. Això és una bona tifa. El Mario. És un nou concepte. Una cosa, és veritat, tifa és merda, tio. També, jo què sé, potser li donen merda als pijos, jo què sé. Va. Vale, últim. I l'últim... Estar de tranquis. Està, què? Estar de tranquis. No, òbviament no està de tranquil. Com a expressió, no? Estamos de tranquis. Està mirant les papallones. No. Ho ruleu? Podria... O sigui, He fet aquesta és una aquest expressió. try, m'he tirat el És tip. aquest try, va, està bé. És, jo estaré amb aquella calma. Dius, el dijous estàvem de tranquis, estàvem amb aquella calma. Invent. Haurem de revisar les fonts, eh? Invent. Ara, òbviament, Blogspot, mis cojones, 33, i a partir d'aquí, no sé si és veritat o no. Hòstia. Ja està. Sí, t'acabes de Pompeu tirar... Fabra no estaria orgullós. Acabes No, de tirar exacte, el potser teu veto d'Invent. Jo tiro invent. Sí. Sí. Bueno, com que no sé si algun filòleg ha... Filòleg. Va el ganivet, eh? Va el ganivet. Fill de puta. El teu col·lega el que no Si perdona ara una, t'apareix eh? de puta mare. El teu col·lega el que no perdona una. Sí. Qui, Vinga, va. Vols fer-la tu ara? Que no Pep, o- te faré res, tio. Sí, Deixa-ho allà. li tiro. Li tires? Jo no tenia res. Llavors em toca a mi. Sí. Ah, vale. Si em passa el Mario el seu mòbil, estaré Sí. agraït. Jo us porto, vull que em digueu, els 5 menjars més menjats, valga la redundància, a l'últim any, vale? Els 5 menjars Buah, més això no es menjats farà ni de l'últim compte. any. Que hem menjat nosaltres. No, Ah, del món. El Els món. més menjats. Ah, és del planeta. del món. Vale. Hòstia, que difícil. Podem ajudar? A veure, quin és el primer? Però, Arròs. Arròs. És correcte, l'arròs. Hòstia. Més que res perquè sabies? a l'Àsia... Però cada engruna compta com a 1. No sé com Clar, Hi ha molta gent, i a l'Índia d'aquestes també hi ha molta gent i tonteries menja molt arròs a l'Índia. Deu ser per quilos, això. Deu anar... No deu anar per... No sé per què. Per quin número està? L'1. Ah, l'1. L'arròs Hosti, és l'1. quan de quilos? Va, jo anava a dir pizza. Eugenio. Jo anava a dir puta pizza, tio, perquè clar, l'arròs té més sentit. Jo crec que pot estar en el top. És que és... Veient per on van els tiros, crec que no. Ha de ser és més, senzill. és més la base, no? Alguna base així. Com Nois, pa, nois, no? calleu. Flow pa. Jo tinc una, Flow jo pa, tinc no? una. El pa és el segon. El pa! És el pa del segon. Patata. La patata és la cinquena. Un moment. Us falta el Falta tercer i el- el quart, eh? Tan locos. A veure, el pa té molt sentit, la pizza és pa. Sí. L'hamburguesa porta Ha de ser pa. un aliment únic. Clar, vale, Sí, entenc, com- entenc. No pot ser... Choripan no serà. El No. tomàquet. No. Un error. Però, un Tenen moment, tres, un moment. Tenen tres, En falta dos. quin flow estem? En dir verdures o en dir bledes? No, estem en No, flow no. aliment... No. Saps? De dir, Sí, entenc dir llegums o dir cigrons. Ja, entenc què vols dir. Està viu o està mort? No. Una pizza o sigui, on està amb viu. la tortilla de patata. ¿Tú qué prefieres? Sin ánimo de lucro. Sin ánimo de lucro, És que no et puc respondre perquè hi ha un que és molt genèric i l'altre no. Però viu o mort? O sigui, té vida o no té... Animal o no animal? Un mineral. Animal o no animal? No et penso respondre res. Perquè l'aigua no val. No val. Vale. Aliment sòlid, sisplau. I si és carn és algun concret o pot ser carne? Però clar, no pot ser flow. Estan concursant ells tres. Però jo tiraria, si una és arròs, jo tiraria pasta. Així, no. Ja, No, ho perquè havia pensat. és però- blat. No, Farina. blat no crec que sigui tirar-lo. Blat i el No és- pa és no és com blat. dir-ho, Realment és tot el porta mateix. farina. Perquè el pa és... Clar. Jo? M'està fent cara de que és farina, És tio. blat. Pareu-vos. Esteu molt a prop. Sí. Esteu molt a prop. Blat de moro. No! No. Esteu molt a prop amb la pasta, penseu als ingredients de la pasta, ingredients de la Gluten. pasta... Estic anant ja a la... Farina. Nois. Hortalisses. Nois, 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 mireu-me. Farina. Ous. clar. Oh! I l'últim sí que ja Què l'heu és el dit. tercer o el quart? És el tercer, els ous. L'hem dit ja. I l'últim No, ja l'heu falta dit. el quart, no? El quart, l'heu dit, que és la carn, que l'heu dit. Vale. L'han posat molt genèric. Hòstia. Em sap greu, perquè una botifarra no surt. Han posat carn. És que també l'he preguntat a ChatGPT, per tant. Ja. Font ChatGPT. I si us interessa també, la sisena era el blat. Ah, veus? Estava allà, estava allà. Qui menja Però això és per la birra. El blat, però Clar, però és que està això- els cereals, està... Però por ende hauria d'estar per sobre el blat que el pa. Sí. Sí, perquè- hauria d'estar. Però hi ha, Ja, hi ha molts sí, pans que sí. no tenen blat. Clar, no pot... Hòstia, aquestes seccions ens les hem de revisar, no? Sí. A veure, al final... No hi ha Hi ha tants molts, contenido però de no qualitat, tants, eh? No. Vas No, jo què vas sé, al tio, forn i amb molts si pans teniu que no tenen hate, blat. tireu-li a ChatGPT, jo què sé. Una pregunta, portàveu una secció vosaltres? Avui? Sí. Hola, l'hem... Per nosaltres? Ui, clar, és Sí. veritat, Hola, com hola, hola. Sí. Portem una hora Sí. de rellotge. perf.
Hòstia, un moment, tio, mai he fet això, eh? No. De dia viviré... És més Clar, ara mateix és com si, o sigui, ara mateix per l'Sneaky és com si qualsevol de nosaltres ens tiressin a sobre un escenari i diu, canta. Canta. Després ara, doncs, el mateix tu, però fes una secció. Crec que és més fàcil fer el que fem nosaltres. Ah, no, sí, després ara... Sí, jo crec que és més fàcil el que està a punt de fer l'Sneaky que no pas que ens tirin a un escenari i diguin canta. Bueno, ojo, Bueno, espera, jo tinc una proposta que si us la diem ara al podcast, si ens dieu que no queda... No, endavant. No sé què Molaria un dia venir un videoclip i fer d'extra. No, em sembla O no bacano. fem res, sortim de fons un dia... Demà passat en gravem un. I ja està. Em sembla bacano. No, només d'extra. No, però o rizar un más el rizo i sortir, però de fondo, molt de fondo. O sigui, que si algú s'hi fixa, dius, ostres, està el Pep. I que sigui jo, per exemple, com si li apunyalés al Mario. Tampoc No, a mi m'agrada. De molt A de fondo. veure, demà passat rodem un vídeo. Sí, podríeu fer-ho. És aquí a Sabadell. Soc un nini. És de Sabadell. És aquí a Sabadell, Pues a vindran la el Pep i tarda. el Mario. Vindran el Pep i el Mario. I és per un tema, no sé Ja què, haurà fins sortit? on podem dir, tio. Però molaria potser dir algun detall. Ah, no haurà sortit. Sí, haurà Sí que ha sortit. Ah, sí que haurà Som sortit. dos. Per quin tema és? Per quin tema és? Boig per tu. Hòstia, cuidado. Hòstia, el Però- vam escoltar, però tio. amics. Dios, que es liïn el Pep i el Mario. Sí, coneixereu El el Pep Pep Sala. Sala. Molt. Duro. Qui és? Hòstia, clar. El de Sala, el que està viu. El de la puta cançó, no? Claro. No? Té sentit. Sí. Però llavors estem parlant de que Vale, si ja ha sortit la cançó i el videoclip, Clar, ja s'hi hauria Sí, ja de ha videoclip. o sigui, la gent ja Clar. només cal que vagi i busqui al fons I d'àlbum... potser no surten, potser no surten. Què els hi regaleu? Està bé. No? Encara que després no surti com... Clar, tu ves a mirar-ho, que de fet hi ha el link a la bio... Quin i- minut? Quin minut? No, A no, sota no, del que s'ha xandall de vist, Flash Ice Cream. No, però han de dir quin està allà. minut sortim. No, que no ho mirin, que s'hauran de mirar sencer. Que si no, no compta la viu. No. Si no, Clar, te l'has de mirar sencer i tu fixa't en tots els detalls tal, i algun un píxel serà el Pep o jo. Dios, sí. Ojo, no s'està cremant, eh? Ah, no, segur. Jo t'ho Ara la carn ens la polla, ara demanarem un globo. L'important... Vale, va, la secció de Flashy, va. Abans de la secció vull recordar... Ah, però feu xandall. Compreu el xandall. Compreu el xandall. Sí. Teniu un xandall? Bueno, i més coses, No només hi ha xandalls. Compreu-ho tot. Sí, realment... Tot, eh? Traieu-nos el merchan de Em sobre. passes una birra, Turo? No sé per què ho dic al micro. Li ha pelat el merch. Ha quedat molt com... Bueno, això que farem ara ve de la mà de la Gina. Un aplaudiment per la Gina, està allà darrere. Bueno, la Gina. No La la Gina nostra dos? Gina. La Gina. La O. Sí. És la Gina gran, en realitat. La Gucci. Perquè, clar, va néixer el 99, un any abans que l'altra Gina. que la OG Gina de Xapa a la ràdio. Seria una mica per, no sé, per posar-vos en la nostra situació, saps? Sí. I com ens coneixeu i com us coneixeu a vosaltres mateixos. És una mica de, saps, de filosofia, una mica. És Saps? introspectiva i retrospectiva. Sí, Sobre. i autrospectiva. Dios. Si saps alguna de mi que jo no Metaspector. sàpiga, em cago a sobre. Vale, la primera pregunta és, si haguéssiu de ser algú de Flashy, qui seríeu? El Turo. Jo també. Tots es pillen el duro. Però perquè sóc designer. Ah, veus? No, jo... Joder, tio. No, jo... No ens volen. Bueno, però estudio, està bé, he estudiat. Vaig acabar l'altre dia. La Molt setmana bé, passada. aplaudim la carrera. Series el Turo perquè ets designer. Perquè soc designer, sí, a mi em mola. Jo hagués fet lo de la idea de la boca segur que seva. Estic segur. 100%. Efectivament. Veus? Jo no, perquè ell és el que sempre condueix, jo també. Efectivament. Doncs jo sóc un entremig entre Pol i Sneaky. Yeah. Mola. Fent què? Rotllo com? O sigui, series... El millor a cadascú. No, us heu de posar d'acord i... Vale, va, pues- Jo sóc el Turo segur. O sigui, jo haig de ser el Turo. A veure, deixa'm pensar. Molaria que- que us ho prenguéssiu malament. No, però a saco de malament, eh? vols ser el turo. No, tio, però... ser tu. Sabeu que heu vist com conoce vuestra madre? Sí. El Mario es va enfadar perquè li vam dir que ell... Ai, no, el Pep es va enfadar perquè li vam dir que ell no era el Ted Mosby, que era el Mario. Sóc el Ted, molt bé. Literalment, Ted. Ets bastant... No, però ja fora d'això... Ja, però el ets Mario el bastant veig bastant tendmós. Jo Jo. no, ja- Ell és el Barney Stinson, l'hauria de veure. No, ja et el diria que no, Mario perquè és un putero. el Mario s'enamora de cada noia que... Bueno, no. No sóc un putero. Tu ets el puto Marshall de Marshall, bro, campionat. això. Diu Sí, Marc, Marshall, bro. evidentment. Ets Marshall. Marc Shaw. Marc Sal. És Marshall. I el Pep Realment, Mosby. jo estic al teu barco. Tu ets més Ted, tu Ted, ets més Barney. Sí. Sí. És que no m'he mirat la sèrie. realment. Uf, fatal. El Barney tio, és un te l'has de mirar. empotrador. Però llavors no. Llavors no, tio. No, però el Ted és el que s'enamora romànticament de les noies. Ah, i... sí, llavors sí. Saps? És el Mario, sempre sí. Mario Mosby. Doncs jo sóc l'Sneaky, llavors. Has tirat el bon equip, Saps tio. per què? Per què? Perquè sí. No ho sé. No, tio, quina merda. T'anava a tirar un piropo, perquè porta el xandall de Flashy.
Pel drip. És pel Xandall de drip. Flashy Ice Cream, Seria pel disponible a la drip, jo. descripció. Però feu xandall. No. Va, tria. Pues jo, jo... Pol. T'imagines que... Tio, sí, això és com l'equip de futbol, saps? El pati de la classe, tio. Però que t'he triat jo. T'han triat l'últim, Pol. Ja. més guai. Sí, tio, jo Tenim també, un punt, tenim un jo punt també al pista. seria tu. Els dos, una mica, un petit percentatge. Hòstia. Sí, no? És que abans del podcast Gràcies, he dit que Podcast. hi havia un moment que es quedaria parat. Sí, Val. la següent és... Següent. Si poguéssiu sopar amb qualsevol figura catalana, qui seria? Pot estar viu o mort, o sigui, si figura important, saps? De Jo Catalunya. aniria a Respondre sopar... jo també, eh? Sí. Sí, dale. Jo aniria a sopar a casa de Thiago Messi. Val. Jo Guifré el Clar, és Pelusa. català. Què passa? És català, clar. Molt ben jugat, haig de dir. Jo em quedo amb el Guifré. El Palós. El Pelós, eh? Sí. Jo em trauré el rabo. Bueno, acabo de perdre també punts negatius d'hombre, me la suda ja. Si perds uns negatius d'hombre, guanyes. Sí, eh? Jo diré... Qui diràs tu? És que vull silenci pel clip, Vale. perquè és impressionant. Sant Jordi. Oh! Tu seràs Sant Jordi. Si és d'Anglaterra. aquest. Agafes el Jordi, tio, no Què fotis. vol? Creiem que és molt català, però no és tan català, eh? Ui. És que ell deia el el coneixia. Jordi. És que ell el M'han enganyat. coneixia. El traiem aquest, aquest. Et podria ensenyar un quadre de Pensa que anava un selfie. Sant Jordi japonès. I tu qui? No, en sèrio, és una llegenda que és europea total. Sí, no sé sí, per ja què que aquí se l'han- És robada. ens creiem que és super nostre, però no. Mario, fem una cosa. És Digues europea, una europea en altra. general o d'algun país? No sé ben bé. europea en general. Anglaterra. Mario, digues una altra que estiguis segur que és català i després confirmem. Si Sant Jordi és català, al clip et poso el Sant Jordi. Si no, et poso un altre. L'altre. La Rosalia, bro, podries dir, per exemple. Amb la meva mare. Ets un primo. Toma. Si amb ta mare vas a sopar cada dia. M'encanta sopar amb la meva mare, tio. Però... Era per- cuqui. El Giancana volia respondre, també. Sí. Amb la meva mare no vale. No, el Mario. Tu has respost, eh? Sí, jo he dit Guifré el Palós. Ah, veritat, sí. Els jajas. El Pilós. El pilós. Antoni Gaudí. No, no. M'ha molat. Antoni què? Estaria guapo. Has dit Antoni Gaudí? Antoni Gaudí. Molt bé, tio. Està guai. Antoni Gaudí, M'agrada. Fumau, però... Fumades guapo. Mira aquesta pedra, el bro. Com devia anar perquè l'atropellés un tramvia? Ja, flow No era sort? psicodèlic, tio. Sí. Que no va sentir el tramvia. Havia d'anar Havia de veure un tremendo d'allò. Aquella època el tramvia segur que fotia un soroll que flipes. Però no era sort. Però da igual, I el perquè van hi havia avisar. una Al tonada final de no metal. sabia. Exacte, devia anar del revés. No ho sé, Sí, jo pensava que era sort al final de la seva vida. El tio anava al revés. Sí, no, 100%. pot ser, sí. 100%. I tu? Tu vols respondre tu, ja? Ai, no sé. Jaume Creixell. Hòstia, el vam conèixer l'altre dia. Va, no el vam tallo conèixer. faig monja. El vam veure l'altre dia, el de la Sí, Sí, hi era. seia a la nostra fila, tio. Li vaig haver de dir que La s'aixequés hòstia. perquè em deixés Així passar. de bon tio. ton. Quin jefe, tio. Momentazo. Qui era aquest tio? El Jaume Creixell, el de me la tallo i em faig monja. I si no, Calavera i Pinta. És aquell que comença parlant així, no sé què, i acaba parlant així, perquè si no, això és una vergonya, el conde aquest. És un No saps qui meme és? de la PM. Sí. És un jefe, tio. Que ara un capo. És un s'ha crac. guanyat la vida a partir de ser un meme Sí. de la PM. Molt Va demanar ser seleccionador de Catalunya quan Johan Cruyff va deixar-ho. M'hauria encantat. És sigut bestial. També va demanar ser entrenador del Barça quan Guardiola va marxar, però no... Una pregunta, cada autobús que passa, qui es deu escoltar? No? Que o heu sentit 14 autobusos o cap? Així és Jo crec Sabadell, que els així és 14, Sabadell, tio. Sí, els I tu no 14 vols estan respondre? Amb mi. Jo seria... Amb la teva nòvia, va, tira-te-la. Jo seria Carles Puyol. Ah, també molt bones. Perquè és un fatxa. Per què? Vale, va, next. Tu Següent. series, o sigui, no aniries a sopar. Seria. Jo vaig estar sopant al costat de Carles Puyol el Ah, dia clar, que la de- pregunta era sopar i pensava que era ser algú. No, estava flipant. Has juntat preguntes, pensaves que Volies era sopar ser. amb Puyol per parlar d'Espanya tota l'estona, no? Clar, tio, i les ovelles. Jo el tenia al costat, a la taula del costat, just el dia que van anunciar que Messi se n'anava al Barça. El tio, el tio, el tio estava amb el mòbil tot el rato. Tot el rato. I se'n van al lavabo i no sé quina... És que això... No, això A plorar, evidentment. no, no, Tio, anem de festa a luz de gas? va, següent pregunta, no direm res més, perquè... Imagina't estar al costat de Carles Puyol quan van anunciar que Apu se'n anava de los Simpsons. Fua, Apu se va de los Simpsons. No, perquè no ho entenc. Com? No sé, avui m'estic colant molt. És un meme... Ningú és un t'entén, meme- germà. No, és un meme molt antic. És un Era un meme, molt tio, antic. no tenim internet. Sí. No, de veritat. Bueno, mira, convalida el mot que m'has fotut. I ara ja tancarem la secció improvisada. Última. Bueno, sí. M'està molt Última, bé però la és entrevista. extensa, és extensa.
Aviam, Dius heu com d'adivinar mola. què ha dit aquesta frase, si nosaltres, com a Flashy Ice Cream, o Miquel Martí Pol. Vale? Dios, que sou uns poetes, tio. Tu. Potser que la llegeixi... No, no té sentit, res. M'aniria a mar endins, tot sol amb la meva barca. Però això està dèbil, L'hem dit en algun tema, tu creus? O en alguna entrevista? És una Miquel cada un. Martí Pol. Bueno, aquesta és Miquel Martí Pol. Miquel, vale? Okay. Vale, us he de dir que la sabíem. Voleu Bueno, m'ho has revelat. Se li ha una colat cada un. abans, se li ha colat abans. És l'única que sabíem, és l'única que sabíem. La segona aquella. Ja està, és l'única que sabíem. Vale. Amor de fugitius, però no fugàs. Creuant la frontera, ens estem obrint el pas. Qui l'ha dit? Sí, aquesta és easy. Jo crec que sé qui l'ha dit. Molt poeta, tot i així. Flashy Sí. els gelats. Sí, sí. Sí. Més que, sabeu De fet és meva. sabeu com ho hem descobert? O com ho he descobert jo? Perquè ens estem obrint, saps? No, Miquel Martí Pol, per molt que ho sembli, és una sola persona. Ja. Tot i tenir 3 noms, Oh, saps? que Ja, ja, però no rimat. parlàvem Pot aquí. parlar d'ell i la seva estimada. Clar, exacte. Exacte. No crec que només escrivis en primera persona. No? Això pot ser, això és veritat, mira, va. T'ho compro. Jo també tinc no? Sí o no? Sí. Silenci, sisplau. Vale. Estem a la nostra secció. Turo. I vigilar on cau el pes quan fem alguna passa. Uau, aquesta és top difícil, en realitat. Imagina't en un tema així de Ja. duro, A veure? saps? Torna. I vigilar on cau el pes quan fem alguna passa. I vigila, cau el pes, saps? Ara vosaltres. Ara vosaltres, que... I cada cop que fa. El Tot i que estaria molt guapo pillar com a referència de temes, tenir de tant en quant una frase de Miquel Martí Pol. Estaria finíssim. Idea Hem creativa. reversionat com 6 cançons de Miquel Martí Pol. Altres de Miquel Martí Pol. No, jo diria que és del Miquel, del Tito Miki. És del Tito Miki. Bé, Mario, has estat atent. de moment Mira, estàs- aquí tres- parla tres més a d'una... tres. Tres a tres. No parla en primera persona, aquí. Quantes teniu? Queden 4. Val. Duro. Sembla bé o no? Sí. N'hauràs de fer 3. Ara mateix és el màxim cunyau, amb la mà a la butxaca, la birra de tassa... Una l'haureu Vale. de fer. Que no li feu cas a aquest tio, que no sé ni per què... Només podeu fer 3. Per què té un micro aquest senyor? Tio? La crema quan crema no és bona crema. No, aquesta no la responc jo perquè també vosaltres no hi éreu i l'he escoltat mentre la parlaven. Quin tio. La crema con crema? Vas tu o jo? Crema. Pep, vas tu i després aniré jo. I jo crec que aquesta antanomàcia de dit crema 3 cops ha sortit vostra. Vostra aquesta. Pues no. Pues és Miquel Martí Pol. Vinga, antanomàcia, xaval. És que no sé què vol dir. Fora! Vale. Has colat Jo tinc una antanomàcia. part. Bro, Pol. Vaja, L'última l'hem de dir segur. O sigui, has de triar entre aquesta i aquesta. Però l'última s'ha de dir 100%. Ara vaig jo, Estic preparat. Jo he fet una. De 2. Passejaria amb tu per una vella ciutat desconeguda i m'hi perdria. Aquesta l'ha dit... Tu o jo? Tu. Sembla que ell. Hòstia, anava a respondre molt ràpid, però ara m'ho he de pensar, No sona tan pompós com si fos un poeta, però pot ser que l'hagi dit un poeta. Sí, Sí, tu calla. Hòstia. Passejaria amb tu Ah, per una vella ciutat desconeguda i m'hi perdria. Em podeu dir qui dels dos si ha... No, és que res. No. Em podeu dir qui l'ha dit? Miquel Martí Pol, va. Molt bé. Ai, vamos! Anava a dir, en el cas de que l'haguéssiu fet vosaltres, qui l'hauria dit? I clar, no... Jo crec que el Pol. Clar, aquí, És més poeta, el Pol. és el més jo crec, romàntic, sí. Qui fa les lletres així més... Els dos són uns nyonyos, s'ha de dir. Sí, Els dos són uns nyonyos, Jo soc un romàntic. Ja Sí, es però el pot Pol, dir, podeu parar el Pol de de cop parlar et de surta... Sí, no? Sou traperos, Sí, tio. el per la- Clar, parleu de... Tira una frase bastant dura o alguna cosa, però després et fa alguna molt poètic. Sí. Jo a vegades soc més vasto. Crec Mira, que Els agafa, nens passejant pillo. entre els geranis. I, Per exemple, així, això és una frase I seva. feu també la de... És a dir, això nosaltres ho fem amb seccions algun cop. Dèieu fer una secció i a vegades pues, se l'acaba quedant el Pep o el Marc. Heu fet alguna frase i que al final l'ha cantat l'altre? Sí, Sí. Sí, es juga bastant. No a full, però sí, s'ha fet. Duro. Vale, l'última, I si acaba sent la frase aquella que peta el TikTok, què? Et sents una mica com... No, però són un equip, com els Boston Celtics. Al final... Han guanyat la NBA. Bueno, hem avisat molt tard aquí. Sí, és veritat. Però clar, al final, si tens ego i vols triomfar tu, com el Luka Doncic, doncs és molt més difícil. Has d'anar sol, llavors. No, Xapa és una jungla, o sigui, aquí qui no Sí, pot qui fer no seccions corre bones bola. a tomar Tonto l'últim. I l'última és? Sé molt bé que des d'aquest bar jo no puc arribar on ets tu.
Mario. que hores inventem. Li ha Que costat, hores inventem. És que han fitxat una tia de la Mèdia que us fot aquí. Bona feina. Jo he deixat tot preparat. Sí, sí. No sé, tio, responeu, esteu dient tonteries. Qui l'ha fet aquesta? És de Flashy! No, és dels dos. No, de Miquel Martí Pol no és. Ah, bueno, clar. No, clar, realment això és cert que desconforma una Dios, mica. com Entenc, m'agrada, entenc. tio. Però un moment, Que hagi dit clar, aquesta confusió. soberana Un moment, tonteria. jo aquesta frase no l'he escoltat, de moment. Bueno, sí que l'has Sí escoltat. que l'has No, escoltat perquè va carambassa. sortir fa... Ja, però fa jo 4 no. dies va sortir el Ja, disc. però jo no. Nois, què tal és? Què tal és? Ens heu vist a mi i al Mario allà darrere? Els heu vist o no? És el videoclip. No m'estic enterant. Ha arribat el moment de promocionar el xandall de Flashy Ice Cream. Yeah! Bueno, Disponible ja el a la disc tenda acaba de sortir. oficial de flashyicecream.com. És veritat, No sé si és aquesta, però si no estarà el link a la Però a veure, descripció. què feu, roba o música? El xandall està molt promocionat, però... Sí, havíeu dit que acabem de treure ficaríeu- disco. Exacte, que és el que us dona de Escolteu pensar. el Una disc. cançó amb la música no l'he comentat aquí. No, perquè, da igual. Com es diu, per Ja cert? està avorrida la cançó. La cançó de la música. Sí, com es diu? Ja la penya. La penya ja... Atracció magnètica. I què tal? Molt bé, tio. És que ja us dic, jo no l'he Estan escoltat. molt bé ara encara. mateix, la veritat. És un besito? No, no. A la música, un besito a la música, Sí, no? tio. Realment ara porta molt poc fora i, joder, hem flipat una mica, amb Sí, els oi? coses. Sí, sí. Anna La guai, música va eh? disparadíssima, com un tiro, tio. Sí, És molt heavy. Però, el que però fa. boig per tu també ha anat bé. Esperem que sí. Sí. Sí, ha anat molt bé. Però, sí, sí, a mi m'agrada molt el tema, així que... Però una Està cosa, guapíssim. em És un sona clàssic, com que heu fet ara el segon EP, però és com que falta alguna cosa, o no? Què falta? Clar. No sé, jo em noto com si em faltés aquí una coseta. Bueno, podria ser. Sí, O sigui, arribarà... Hi ha Podria ser que Sí. faltés Un alguna moment, tens insight? jo estic molt dins. Ah, vale, jo no estic entenent res. Jo ara mateix estic igual que vosaltres. Pilla Pot Coris, ser, aquest tio pot pilla ser que, Coris. pot ser que s'ampli... L'EP? Ui, no ho L'EP estan entenent, d'estiu. tio. Sí, és Pot ser que s'ampli l'EP d'estiu. Bàsicament, Pot ser s'aplica. que falti alguna cosa, que hi deixem-ho hagi- aquí. Pot ser que pot de ser. short play passi a medium play, Deixem-ho aquí, deixem-ho aquí. sense ser l'EP, però Però tu com collons tens aquest insight? jo conec a molta gent. Has preguntat, has preguntat. És Eh? un Ho va tio escoltar al connectat. videoclip que farem demà, Clar, Exacte. saps? passat. Exacte. Pues ja està. Secció sí. tancada. Sí, surt algú nou. Surt algú nou? O no, no ho sé. Prou spoilers, ja està. Ja Se està. vienen cositas. Podeu escoltar Sempre Joves per 10 a tot arreu. També podeu veure Xapa a la ràdio a tot arreu. A tot arreu? Ja podeu fer tot això que us estic dient. També Podeu podeu comprar comprar- el nostre merchant a la web. Podeu Això, comprar el el merchant. Ui, no merchant. treballem Tu ho hem Com dit. aquest xandall negre Hem dit tan que xulo tenim que porta l'Sneaky. Perquè L'hem promocionat 10 vegades aquest podcast, però ja estava pactat. Sí. Vale, corre. Hòstia, queda la carn, tio. Ara menjarem. Clar, ara gràcies. menjar. Hem de Yeah! provar les Tu, peces l'ensenyo. grans. Ensenyo com ha quedat. Sí, sí, exacte. Ensenya la Big Sheet. Ensenya la Big Clar, però Sheet. com que has d'apropar la... A veure, sembla que està bé, no? A veure. Tots la barbacoa. Treu el vacío, aviam com està. Tu, podem apropar el mòbil, amb la broma? Ah, apropem el mòbil, Ah, tio. clar. Apropa el mòbil. Apropa el mòbil. Clar que no anàvem a apropar la barbacoa. És fascinant, tio. Espera, a veure, m'està molant la càmera. El Marc Vale, està amb una molt encegada. loco això, molt Està loco. suculent una mica. podríem dir. L'ideal hauria sigut un parell de llimones aquí a sobre. Espera't un moment, Però, espera't un moment. bueno, no. Un moment, Espera, faig ASMR. Espera, enfoca. Aixafa una mica. Exacte. Espera, ara que passa el bus. Un moment. ASMR. Vale, a la gent li està parant molt. Vale, heavy. quasi la liem. La taula. Gent, espera, que faig una despedida de flow presentador. Acomiadada. Gent, sí, una acomiadada. Gent, aneu tots a escoltar el nou disc de Sempre Joves. És Sempre Joves volum 2 o Sempre Joves per 100 volum 100? Sempre Joves per 10. Per 10. Volum 2. No, és per 10, és per Clar, és que ja 10. anava a dir, el gegant abans ha dit Per 1, per 10, 100, és per 2, per vale. 10, per 100. Després seria per 1000. Ah, vale, és que clar, com abans ha dit per 100, jo pensava, dic, bueno, pues per 100. Vale. El tercer EP és per 100. I el següent tercer serà és per per 1000? Aquest és per 10. Exacte, però el que passa és que el següent... Però ja serà sempre joves. El que passa és que el següent... L'altre és per tu. El que passa és que el següent no, ja no Però el tindrà que el fan, falta. perquè ja s'ajuntarà tot l'àlbum sencer, saps? Per 1, per 10, per 100 i sempre joves. Aquí surt uno? Ah, cony, jo m'he aixecat i quasi em caic. Bueno, molt bé. Has de venir més cap aquí. Val, avui ha sigut Final més diferent. desastrós, no? No, està molt bé, està molt bé. Us heu passat bé? Molt bé. Molt bé. Anem a sopar. El xoripan bo, no? Choripan molt Sí. bo. Bueno, al final no us A hem veure menjat si- xoripan. Bueno, el l'altre s'estava fent. Sí. I Ara t'han tenim fet. res, ja està. Té bona pinta, té bona Nois, pinta. tothom a escoltar les peces de Flashy Ice Cream, Sí. sisplau, perquè més aviat que cançons són peces, com Mozart, com Beethoven, peces, i ens veiem ben aviat el dia 2 de juny per vosaltres, per nosaltres també, no?
2 de juliol. Clar. Ja està, acabem Vinga, ja. acabem aquesta farsa. Acabem Ja està, a tomar por culo. Vinga. Xapa la ràdio, bros. Hola, vinga, Flashi, tio. Let's go. Fan merch. Ja he acabat.